La plataforma d'associació de pensionistes i jubilats, de la qual la nostra associació també forma part amb altres, varen decidir fer aquesta acció, publicar aquest manifest en relació a les pensions, perquè molta de gent no s'encaba de tema de que la qüestió de les pensions encara perjudica molt més o està més arriscat que li faci mal els que encara no s'han jubilat, els que se jubilen a partir del 2019. Els altres calcularan com ha d'anar això de ses... Els calcularan amb un altre sistema que els deixarà una pensió molt més baixa que ara. A nosaltres, els que estan jubilats, també mos perjudica el fet de que mos pugin un 0,25 i el cost de la vida ha pujat molt més i això implica una pèrdua de poder adquisitiu important, especialment per aquells que tenen les pensions més baixes. Però encara s'hi haurien de posar més els que estan més enfora, perquè és mentida que les pensions de jubilació necessàriament s'hagin d'anar empobrint. És mentida que no se puguin mantenir. Les pensions públiques se poden mantenir, però les pensions públiques és una qüestió purament de voluntat política. És una qüestió de no pagar en sordot bé de les pensions altres polítiques, per exemple. En aquest mateix moment, les retallades a les aportacions dels empresaris i les quotes lineals de solidaritat social que ha posat el govern, el que provoquen és un empobriment de la caixa de pensions quan s'haurien de pagar des del pressupost general de l'Estat. I això és important. Això només és explicació de perquè... Valtros sou, això organitzat. Perquè explicam això, que quan mos diuen que no queda més remei, aquest catedràtic d'Economia en aquesta conferència que va fer d'aquest vídeo va explicar, va dir, diuen que ara, diuen que ara l'esperança de vida des de l'any 1900 fins ara ha augmentat tant. Diu, i és vera que ha augmentat. Diu, però molta part de l'augment està perquè d'infants se'n moren menys llargues.